trucar i em va preguntar com es gestionaven les consultes al CENDOG i em va proposar venir-ho a explicar, doncs li vaig dir no, no vindré. I bàsicament perquè no es tracta d'un servei ni sofisticat, ni complex, ni respon a la idea teòrica de la gestió del coneixement. I després, passats uns dies, una mica així ja més pensat i tal, doncs vam pensar que potser sí que era interessant justament pel contrari, no? Perquè era simple i era pràctic. I és la, hem intentat pues, explicar-vos una miqueta, amb un exemple, com es gestiona una consulta i des de que entra fins que acaba convertint-se en uns números avaluables. No? Hem fet unes quatre parts. Una petita introducció sobre el centre. La veritat és que quan vaig preparar això ho vaig fer pensant en que a l'auditori hi hauria un altre perfil, que hi hauria un número més elevat de bibliotecaris judicials i que estaria més centrat. La veritat és que bé que la jornada ha sigut tot un èxit. Sí. I llavors intentaré adaptar-ho una miqueta perquè igual dono per fet algunes coses o que ja sabeu i en realitat no serà el cas. No? Us explicaré una mica el centre, el procés de gestió d'una consulta, els dossiers que es generen a partir d'aquestes consultes i després en forma de conclusions una miqueta els punts forts i els punts febles que té el nostre sistema. En primer lloc, el CENDOG és un òrgan tècnic del Consejo General del Poder Judicial que s'encarrega bàsicament de la publicació oficial de la jurisprudència de l'Estat espanyol i té les competències en temes relacionats amb documentació i gestió del coneixement. El CENDOG està dividit en quatre seccions, la secció web, la secció d'anàlisis, la de documentació i la de jurisprudència. Veig que igual veureu a partir de la presentació que algunes coses no estan ben centrades i ha sigut a l'hora d'optimitzar i d'adaptar la versió i veig que ha quedat fora. Això que us comentava, la secció de documentació i la secció de jurisprudència. Al CENDOG hi treballen 35 persones, on hi ha documentalistes, hi ha informàtics i personal auxiliar, personal de suport. I entre tot aquest personal s'elaboren de forma coordinada uns productes i serveis per recolzar la tasca que fa els membres de la carrera judicial. Quan em refereixo a membres de la carrera judicial estic parlant dels jutges i magistrats de l'Estat espanyol. Els productes i serveis que elabora el CENDOG per donar suport als jutges és la jurisprudència, fa la recopilació de la jurisprudència de tots els òrgans, sobretot els òrgans col·legiats. Vale? Els òrgans col·legiats són els òrgans Tribunal Suprem, Tribunals Superiors de Justícia, Audiències Provincials, d'aquests recopila tota la jurisprudència. Dels òrgans menors no, només la que és d'interès, la que té un interès jurisprudencial, perquè és novedosa, per exemple. Se'n fa l'anàlisi i també es manté un tesaurus per analitzar aquesta jurisprudència. D'altra banda, elabora les publicacions. Les publicacions són fruit de la formació dels jutges i magistrats de l'Estat espanyol. És a dir, a partir de les jornades de formació que realitzen els jutges i els magistrats, el Consejo elabora unes publicacions que es fan des del CENDOG. Per un altre cantó, s'elabora la base de dades Fondo Documental CENDOG. Aquesta base de dades és on es recopila tota la jurisprudència, recull també legislació i recull les publicacions. Aquesta base de dades en aquests moments s'està intentant interconnectar de la mateixa manera que ho estan fent les bases de dades comercials. És a dir, que quan busques jurisprudència estigui relacionada amb les publicacions del Consejo i estigui relacionada amb la legislació. D'altra banda, també s'elabora el prontuari d'assistència judicial, que és una eina de suport pels jutges a nivell internacional, quan tenen determinats temes que afecten altres països. També es manté la base de dades de qüestions prejudicials. Des del CENDOG també es gestionen els portals web, tant la pàgina web com l'extranet.
També es fa la gestió de biblioteques i del català col·lectiu de les biblioteques judicials a nivell estatal i s'atenen i es resolen consultes. I està en negreta perquè justament és el que ens centrarem. Els usuaris del CEMDOC, en principi, els usuaris principals són els 5.000, gairebé 5.400 jutges i magistrats de l'estat espanyol, tot i que té altres usuaris, que són els propis, els altres operadors jurídics o els altres membres de l'administració de justícia, com són els secretaris judicials, els fiscals, els funcionaris, el personal tècnic, també els propis membres del Consejo, els informediaris jurídics, que en aquest cas doncs, serien, per exemple, les editorials jurídiques, les universitats, altres administracions, institucions i fins i tot els ciutadans. Vale? Però principalment la unitat que resol les consultes atén a un gran nombre de jutges i magistrats. Com es fa la gestió de consultes? Les consultes, a diferència d'altres exemples que han sortit fins ara, arriben per totes les vies possibles. A data d'avui encara arriben consultes via correu tradicional. Per què arriben? Aquestes en aquest cas seria, per exemple, la d'algun ciutadà. A l'estar oberts a ciutadans i que demanen una sentència concreta o alguna cosa, doncs encara arriba alguna carta. Arriben faxos, però bàsicament la resolució és o bé consultes que es fan personalment dins del propi CEMDOC, arriben per telèfon, per correu electrònic, per webmaster, que és l'adreça que hi ha al portal web, i via formulari. El formulari és la primera part que us explicaré. Les fases bàsiques de la resolució d'una consulta és bueno, la recepció, la resolució dins del que és el CEMDOC. Vale? Una vegada resolta la consulta, es registren aquestes dades i pot ser que hi hagi, es registren perquè pot ser que hi hagi una futura reutilització. Vale? En el cas de la reutilització és perquè s'ha generat un dossier. Tot això us explicaré per passos, ara no us explico els punts bàsics. I les dades es registren justament per poder-se explotar posteriorment. Qui participa en la resolució d'aquestes consultes? Les unitats que estan implicades. Doncs la unitat de jurisprudència, vale? Que en aquest cas la unitat de jurisprudència bàsicament cerca les sentències dels òrgans menors que no estan en la base de dades. És a dir, quan una persona vol una sentència que no està en la nostra base de dades, fa tots els tràmits possibles per localitzar-la i la proporciona. Una altra unitat implicada és la de biblioteca, que faria el paper tradicional dels préstecs, d'enviar els préstecs a altres biblioteques o bé als magistrats. I el servei de consultes documentals, que és el que pròpiament resol les consultes. Vale? En total, això si ho traduïm a personal, hi ha una persona de jurisprudència implicada, una persona de biblioteca i tres persones del servei de consultes. Abans us destacava que, que la part més interessant és la part de les consultes que arriben via formulari. Les consultes que arriben via formulari són les que formulen els jutges i magistrats. El funcionament d'aquestes consultes bàsicament es resumiria en aquest dibuix gràfic. Els usuaris, a través de l'extranet del Poder Judicial, tenen un formulari disponible on introdueixen les seves dades. Vale? Aquestes dades es volquen immediatament en una base de dades Oracle. Oracle està connectada a un access, vale? I el formulari aquest automàticament entra per correu electrònic al servei de consultes. Vale? És a dir, que totes les persones de documentació estan rebent per correu electrònic el formulari que ha enviat l'usuari. I les dades, al mateix moment, estan disponibles per tots els documentalistes en la base de dades Access. Passos. Aquí veiem l'extranet del Consejo. L'usuari es loga prèviament, entra en l'apartat àrea personal, en aquest cas estem a l'àrea personal de l'usuari, aquí l'usuari té els enllaços i les eines principals, és a dir, seria un resum de tot el que més li interessa de l'extranet, i té el servei de consultes documentals. Quan cliquen al servei de consultes documentals,
li apareix un formulari. En la primera part del formulari hi ha les dades personals. Com que aquest usuari ha tingut que logar-se, ha tingut que entrar el seu usuari i el seu password, aquestes dades ja no cal que les empleni. Automàticament ja surten, s'emplenen automàticament. A continuació, ell pot definir opcionalment el tipus de consulta. Ens ha de posar les dades de la consulta amb asterisc, té els camps que són totalment obligatoris, que són el tema, l'ordre jurisdiccional, ens pot fixar un període de temps i pot escriure uns comentaris a la consulta. En aquest camp de comentaris a la consulta és on ells es poden esplaiar i entrar en els detalls de realment el que volen. Envien el formulari i reben a la seva bústia de correu electrònic un comprovant, un justificant de que han enviat una consulta, ¿vale? Que és exactament el que han emplenat, resumidet, els hi arriba per correu al seu correu electrònic. En el mateix moment, en el correu electrònic de documentació, està arribant el mateix formulari, ¿vale? Amb les dades. Per fer més fàcil l'exemple, bueno, hem agafat un cas que podria ser real, no? Llavors, bueno, doncs en aquest cas és un òrgan mercantil, l'usuari ens ha demanat des d'un període concret, des del 2011 al 2014, que volia que li enviessin documentació disponible sobre el procediment abreujat en el concurs de creadors després de la reforma de la llei 38-2011. El servei de documentació començarà a resoldre la consulta, però el que us deia, immediatament en l'accés s'han volcat totes aquestes dades. ¿Vale? Llavors, una vegada el servei de documentació ha resolt la consulta, haurà d'acabar d'emplenar tots els camps que estan en blanc, que seria, per exemple, la matèria, el tipus de consulta i el dossier recopilació. A veure, tornaré enrere. Després, el documentalista clica en la resolució de la consulta, veieu en el marge que hi posa resuelta, clica allà i automàticament, si us fixeu en l'accés, hi ha dues pestanyes, la fitxa formulari, la informació de la fitxa formulari es dona per resolta la consulta i passa a la fitxa consulta. Vale. I aquí és on acabem de completar les dades que falten. Doncs hem afegit el tipus, hem afegit que s'ha fet un dossier d'una recopilació i hem afegit el grau de dificultat. Els graus de dificultat van una mica vinculats en el temps de la resposta o en el que li ha costat al documentalista de resoldre la consulta. Això seria la part automatitzada que es fa via formulari. Què passa amb la resta de consultes, amb les que us esmentava, que arriben via telèfon, personalment, via webmaster? Doncs que el documentalista haurà d'emplenar tota la consulta des del principi a fi. Vale? Els camps que haurà d'emplenar és des del principi al final, qui l'ha signat, que és qui la resol, la data que ha entrat la consulta, la data en què s'ha respost, el mitjà de petició, la manera que s'ha enviat la resposta, totes aquestes dades en el formulari online ja venia tot omplert. El tema, o sigui, haurà d'omplir totes les dades d'això. Disculpeu, necessito beure aigua. Què significa quan hem emplenat la casella del dossier? Vol dir que hem generat un dossier. A veure, en les consultes que ens fan els jutges i magistrats per donar la resposta, normalment es fa una recopilació de referències bibliogràfiques, de legislació i de jurisprudència actualitzada. Vale? Quan verifiquem aquesta casella, el que estem emplenant en la base de dades és que el dossier té certa importància. És a dir, que el tema que hem resolt és important
i pot ser d'interès per tot el col·lectiu. Per tant, val la pena que el difonguem. Llavors, en aquest cas, aquest dossier s'afegeix al que és el fondo documental, la base de dades que us comentava abans. Els usuaris, quan entren a la base de dades, aquest és el fondo documental que us mencionava abans, com veieu, hi ha una àrea personal, que és la pestanya d'entrada, on hi ha les informacions, on es destaquen les novetats, on hi ha les últimes sentències, on l'usuari pot guardar les seves cerques, una miqueta, no sé si esteu habituats a utilitzar les bases de dades jurídiques, doncs una miqueta el mateix que tenen les bases de dades jurídiques comercials. Doncs això a nivell de Sendo. Llavors hi ha la pestanya de jurisprudència, que és on es poden buscar les sentències, la de legislació, la de publicacions, i aquí, en la pestanya principal, es situen els dossiers. És on es dona alerta de que hi ha un nou dossier que pot ser d'interès per la carrera judicial. Aquests dossiers es busquen de manera molt similar com es busca la jurisprudència. Per facilitar la cerca, la cerca es pot realitzar de dues maneres. Es pot realitzar per camps acotats o bé per arbre de navegació. És a dir, l'usuari pot anar desplegant les diferents carpetes i veure els dossiers que hi ha sobre cada tema. Els dossiers que es publiquen tenen una vigència determinada. És a dir, el que us comentava abans, com que el que es prima és que siguin actuals i que siguin d'interès pel col·lectiu, tenen una determinada caducitat. És a dir, l'usuari aquí només pot veure els últims dossiers publicats. En desplegar en el sistema de carpetes, a la part inferior, o sigui, són carpetes i subcarpetes, a la part inferior es van desplegant els continguts, és a dir, la consulta que hem vist anteriorment, que l'usuari ens demanava doctrina, jurisprudència sobre el procediment abreviat, s'ha considerat que era d'interès, s'ha publicat i s'ha posat tota la documentació que se li ha enviat a l'usuari. A mesura que anem desplegant les carpetes, arribem fins als documents en si. Els documents que hi ha associats, que estan associats, són documents en format de text, que això permet als jutges i magistrats poder-los treballar posteriorment, és a dir, copiar, enganxar, que és un tema que els facilita molt la feina. Les fases de creació dels dossiers, aquesta part estava bastant pensada pels bibliotecaris judicials, perquè el que voldríem és acabar fent una mica de participació i acabant afegint els dossiers que s'elaboren a tot l'Estat, a totes les biblioteques judicials, i anava una mica avançada cap aquí. És un procés molt senzill. Hi ha un menú molt bàsic on les dues coses bàsiques a destacar és l'àrea de selecció i l'àrea de búsquedes. Dins de l'àrea de selecció és on el documentalista, que entra com a administrador dins de la mateixa interfície del fons documental, carrega el dossier. La manera de carregar-lo és amb el mateix sistema de carpetes. És molt senzill perquè té el mateix funcionament que tindria el Windows, que fem servir amb el Windows normal i corrent. Es van anant generant les carpetes des del que seria la jurisdicció, entrant a continuació en la matèria, si convé es genera una carpeta nova, fins a crear les subcarpetes dels documents que volem penjar. En aquest cas, una carpeta de bibliografia i una carpeta de jurisprudència. Llavors, en aquest cas el que fem és carregar dos tipologies de documents diferents. Un és uns documents externs, que són la bibliografia. La bibliografia és el dossier que ha elaborat el documentalista, i la jurisprudència, que està dins de la pròpia base de dades. Per crear la bibliografia es va buscar el document i s'adjunta. En canvi, en el cas de la jurisprudència, això es fa sobre una cerca precreada. És a dir, es va buscar una cerca que nosaltres hem fet en la base de dades i s'associa a aquesta búsqueda.
i a continuació ja generem el dossier que es veu en la pàgina principal. A nivell d'explotació de dades, doncs les dades que es recopilen de l'Access serveixen bàsicament per la memòria anual, però per altre cantó també serveixen per a la recollida d'indicadors d'altres eines de gestió de qualitat, com és la carta de serveis o l'avaluació concreta, per exemple, del retorn inversió. Com s'exploten aquestes dades? Doncs s'exploten a partir de les taules que tenim predissenyades en l'Access. Tenim unes taules ja predissenyades que en el cas de la memòria, per exemple, s'exporten a un Excel i ens generen els gràfics. A nivell de conclusions de gestió de les consultes, les facilitats generals, doncs el fet de... ens permet, és a dir, la gestió amb l'Access ens permet obtenir unes dades avaluables, uns indicadors, el fet de que arribin les consultes a les bústies de tots els documentalistes i que tots els documentalistes hi participin permet un seguiment per tot l'equip, això fa que tot l'equip estigui al dia de les consultes que entren. Això ajuda a definir quins fons s'han d'adquirir, quines bases de dades poden ser d'interès, realment quines són les tendències que tenen els usuaris a l'hora de demanar, de fer peticions, quines necessitats informatives. Per un altre cantó, ajuda a recuperar consultes anteriors. La base de dades Access, tots els documentalistes més o menys la sabem utilitzar, per tant ajuda fàcilment a buscar, a fer una cerca dins de la base de dades Access. El fet de que també coneguem l'Access fa que es pugui configurar davant noves necessitats, és a dir, per exemple, nosaltres mateixos ens podem generar una consulta nova a l'hora de voler explotar dades posteriorment, on podem treure uns informes determinats, cosa que de vegades amb sistemes més sofisticats necessitaríem la participació dels informàtics. Aspectes concrets que no contempla en el propi procés de gestió de les consultes, doncs que realment no s'explica com es fa la consulta. Quan jo vaig arribar al Zendoc vaig preguntar perquè realment no s'havia posat una casella, allò posant el comentari de com s'havia resolt. El fet és que una miqueta, com comentava la Marta, les necessitats d'informació, o sigui, la forma de resoldre una consulta canvia constantment, ja no és aquella font, trucar a Menganito, o aquesta informació te la donaran a l'ambaixada X. Això avui en dia no es produeix, per tant, no val la pena realment posar com s'ha resolt la consulta. Sí que és interessant, com deia la Marta, realment... dir com s'ha fet, quins termes s'han utilitzat, donar idees de com realitzar la cerca. Per un altre cantó, no es contempla com un programa de gestió del coneixement d'aquests més teòrics, no hi ha una connexió en la part del que seria la qualitat. Per això es fan servir altres instruments. Cada any o cada X anys es fa una enquesta a la carrera judicial, els membres de la carrera judicial, per saber, entre moltes de les preguntes que se'ls fa, se'ls pregunta sobre el funcionament del servei. I per un altre cantó, per exemple, doncs en aquests moments s'està treballant en el desenvolupament d'una carta de serveis. I a nivell del que seria el ROI, el retorn inversió, en aquests moments tampoc no està contemplat, però bueno, tenim uns indicadors que en un moment determinat... es podria fer el càlcul, perquè les dades les tenim recollides, per tant s'haurien de contrarrestar. Ja està, he arribat al final en 2 minuts menys. Moltíssimes gràcies, Ivette.